Els organitzadors qualifiquen d'excel·lent la resposta del públic a la segona edició del Festival Feminista i LGTBIQ+, TetaFest. Miss Raisa va tancar un cartell musical que va tenir com a plataforma la Rodríguez i que, segons els càlculs de l'organització, hauria mobilitzat unes 5.000 persones durant els dos dies de festival a Camp de Mar. A banda dels concerts, també es van realitzar altres activitats paral·leles que van comptar amb la complicitat i col·laboració d'una vintena de col·lectius. La recaptació del TetaFest es destinarà a l'associació Heroïnes Anònimes, una entitat que ajuda les víctimes de violència masclista al Camp de Tarragona.